Pan mos farà unes migues manxegues. Hi ha diferents maneres de menjar-lo. Una manera molt tradicional és amb raïm verd. Mentre te menges amb migues, tens un pot de raïm verd i vas menjant. I ara arriba el torn de l'Ivan, que mos prepararà unes migues manxegues. Som l'Ivan i avui vos faré unes migues manxegues. Els ingredients d'aquestes migues, bé, tenim aquí el pa, pa que ha de ser dur, tenim aquí panxeta de porc, tallada en dauets, alls, oli d'oliva, aigua, xoris. El primer que farem és tallar un poc més de pa. El pa ha de ser dur perquè d'aquesta manera, després, quan el fiquem dins oli, s'arreblanirà mentre s'agafa el gust de l'oli. I també perquè és un plat típic que sortia com a necessitat, que feia la gent quan no tenia una altra cosa i agafava el pa que se l'havia passat i amb l'oli li donava gust en el pa, i per això és tradició que el pa sigui dur. Els alls, se podrien posar el cap d'alls tap per la meitat, però ja m'agrada fer-lo així, els aixafam, se tiraré així sense pelar. D'aquesta manera, quan estigui en contacte amb l'oli, l'oli agafarà el gust de l'all. Després, aquí la panxeta de porc. Estem acostumats, potser, a aquestes trinxes que venen al súper, però ha de ser de la peça, i allò en aquest cas me la va tallar d'uets el carnisser. I el xorís, que bé, se podria posar així, però ja m'agrada tallar-lo un poc més petit. En aquest cas, com que no tenim xorís manchego, he agafat xorís del Bierzo. Aquesta recepta és una recepta que sortia d'aprofitament. Quan a la gent se li quedava el pa dur i tenia un pot d'oli i un pot de carn, bàsicament és donar-li un pot de gust a l'oli i que es pa el xucli. Els meus quatre padrins són d'origen manchego i és una recepta que ja se fa molt. De fet, te venen bosses de pa, com aquí venen de sopes, plenes de pa preparat per fer migues. En el poble del meu padrin se fa un concurs nacional de migues a l'any, que algun any va haver fins a 600 pelles de gent fent migues i després el jurat anava tastant. També era tradició de les vinyes, les casetes, els pastors feien una foganya enmig o la ximenea i amb una pella feien aquestes migues i després se menjava directament de la pella. Segons m'ho contava el meu padrí, quan ell era jove, si tu a la teva part de la pella no tenies carn i anaves a ficar a la mà per agafar la tallada d'una altra, te pegaven en la cuera damunt la mà i te deien tu el que t'ha tocat a la teva banda. I el primer que feim és tirar aquest oli, esperant que s'encalenteixi, i el primer que farem serà posar els alls. Una vegada que estiguin ja un pot daurats, els retirarem en el seu recipient per utilitzar-lo, després els incorporarem quan ja estiguin les migues. Els meus quatre padrins són d'un poble de Castella-La Manxa, que es diu Urda, un poble molt petit. Sempre que podia anàvem en vacances, i és un plat que se menja en el dia a dia. De fet, potser un dia festiu que sigui un poc important, la gent diu, què fem avui? Vinga, fem unes migues. Hi ha gent que li posa pimiento choricero, jo he menjat migues també amb preva vermell, i cada poble, cada persona, li pot personalitzar, no? Anem a treure els alls, que comencen a daurar-se. A continuació, ficarem la panxeta, i quan estigui ja un poc feta, ficarem el xorís, que tarda manco en fer-se. I, per evitar mals majors, podem posar una tapa, que els esquitxos no m'arribin. Molt important també, quan fem feina amb telles de ferro, tenir un pedaç per poder agafar-les, remenar i no cremar-nos. Imagina que hi ha moltes maneres de fer les migues. Jo ets la recepta que me va passar el meu tio, que és el que se solia encarregar a cap meu padrín de fer-les. Seguirem una estoneta, vull que estiguin més fetes. Ara li tiraré el xorís i remenarem una estoneta més. Ha de ser aquest xorís que te permet ficar-lo en els bullits. M'imagino que hi haurà gent que la farà en xistorra, jo en aquest cas preferit fer-lo en xorís. Jo tenia un tio que era carnisser, que tenia uns xorissos espectaculars, i xorissos que te sabien a terra, a poble, a tot. I aquest del Bierzo crec que pega bastant bé. El xorís ha començat a mullar el greix. Tot això després s'anirà cap en el pa i serà el que el menjarem. Això amb les tallades. I ara, el proper pas és llevar aquestes tallades i les reservarem. Tenim la carn separada, tenim aquest oli que, com podeu veure, té un coloret no apte per a la gent que fa dieta. I ara aquí el que farem és tirar un grapat de les migues. I hem d'anar remenant i tirant fins que les migues
s'abeguin tot l'oli. Com podeu veure, encara li queda un poquet d'oli, tindrem un grapat més i remenarem fins que ja no quedi oli. En principi això són per 3-4 persones, però si una família són 8-10 a dinar, necessiten molt de pa. Ara és el moment de tirar-li l'aigua, una vegada que les migues s'han begut l'oli. L'aigua, si la teniu calenta a temperatura, millor. Deixant que arribi a ebullició, que no tardarà gaire, i aquest és el moment en què li tiran la sal. Si li vol posar el primer choricero, seria el moment de tirar-li. I ara és el moment de tirar la resta del pa. I ara s'ha d'anar removent, fins que se comença a desfer un pot la miga. Molt important, no pitjar de més, perquè si no se te faran bolles molt ràpid. Per això he tirat el pa més petit, perquè si és molt gran, tarda com a agafar color i te desesperes i comences a pitjar massa, i no és lo seu. Tirem un poc més d'aigua, no gaire. El que farem és tirar les teades i l'acabarem de remenar amb les teades aquí. I els xais, no ens oblidem dels xais tampoc. Quan fas migas també fas un pot d'exercici perquè has de moure tot el temps i fas un pot de braços. I bàsicament ja tenim aquí les migas manxegues. Ara li bocarem un platet. Ho farem un plat d'aquests típics, el plat de sa padrina, de sa abuela, sí, que tothom recorda, bé, tothom de la nostra edat, no sé, els més joves. I després això, hi ha diferents maneres de menjar-lo. Una manera molt tradicional és en raïm verd. Jo, per exemple, no m'agradava, però a la gent li agrada molt. Mentre te menges amb migues, tens un pot de raïm verd i vas menjant. I en els nins també els hi feien, quan quedava només el cul de les migues, que quedava poc, li posaven un pot de llet. I d'aprofitar perquè els nins, les nines, haguessin llet també. Les haurem de tastar, no? Idò, vinga, anem a dinar. Bon profit i espero que vos hagin agradat.